Comença el macrojudici a la lluita contra el pla que ofec. Campionat de futbol al forat de la vergonya. Concentració per l'absolució de Sergi i Rubén. Manifestació a la vaga de totes. Atac en sucursal de Catalunya Caixa. El banc expropiat fa una crida a la defensa d'aquest centre social. Benvinguts al Contrainfos 84. Comencem aquest Contrainfos amb una notícia relacionada amb Esplugues de Llobregat, amb la lluita contra el pla que ofec, que aquests dies ha tingut el judici després de 7 o 8 anys d'espera, i a la ciutat de la seva justícia s'ha celebrat un judici contra 6-7 persones que van estar encausades per una manifestació en contra del pla que ofec. El tercer dia de judici ha quedat suspès fins al dimarts 4 de novembre a causa de l'afonia de l'advocada dels Mossos d'Esquadra. Que estan jutjant a 6 persones per una manifestació que es va produir el 2007. Els Mossos d'Esquadra es van tornar bojos i una manifestació que era festiva, amb criatures, vestits de pallassos, amb gent gran, van començar a fer van carregar i a conseqüència d'això, doncs, els que van ser agredits són els culpables de tot el que va passar. 6 persones, 6 nois joves, perquè els que estàvem allà, que érem gent gran, a nosaltres no ens han fet absolutament res. Ni ens han detingut, perquè com amb ells tampoc els van detindre, ni ens van identificar amb ells tampoc, però nosaltres suposo que no donàvem el perfil corresponent i hem estat, que no, ni tenim càrrecs, ni se'ns ha jutjat, ni res de res. Cada dia a les 9 del matí hi haurà gent aquí a les portes dels jutjats i a les 7 de la tarda davant de l'Ajuntament d'Esplugues hi haurà una concentració per explicar tot el que ha passat durant el matí. Campionat de futbol al forat de la vergonya. Un equip de la Tele.cat va participar al campionat de futbol que es fa de forma anual al forat de la vergonya, una trobada de persones, col·lectius i entitats en aquest espai tan conegut del centre de Barcelona, festival i garantitzat. de jardines de Pescado, el empecinamiento de ellos y la lucha original de los serpientes de los veterinados que estaba aflorada a la cena. Barcelona, lo que recuerdo es jugar con obviamente el espacio, pero si hay algo que se me queda el letrero, no? Massa més a dir sobre els partits, sí que segueixen jugant raons públiques i odioses i ara crec que estem fent un experiment d'aquests curiosos. I és que entre mitjans lliures doncs, ens agrada molt magrejar-nos i en aquest cas ens farem una entrevista mútua. Tenim aquí un company de la tele. Tenim equip de la tele, per cert? Sí, tenim equip i ha sigut classificat a la Lliga de Depredadors, en la qual nosaltres sempre hem sigut part d'ella. Tomba en el campo, tomba en el campo. Concentració, absolució, Sergi i Rubén. El passat 3 d'octubre es va celebrar el judici contra els antifeixistes Sergi i Rubén. A les portes de l'audiència s'hi va celebrar una nodrida concentració en recolzament. El dimecres 22 d'octubre es va celebrar la jornada de lluita cap a una vaga de totes. La jornada va començar amb 4 talls de carretera d'havent entrat al dematí
i va finalitzar amb una manifestació a la tarda que va aplegar diferents col·lectius feministes i persones i entitats solidàries. Acció a CaixaBank. Ataquen una Catalunya Caixa en solidaritat amb els veïns del barri amenaçats de desnonament. Solidaritat amb el Banc Expropiat de Gràcia. Aquesta darrera setmana hem conegut la data oberta que té de desallotjament al Banc Expropiat de Gràcia, que serà per la segona quinzena de novembre, i des del Banc Expropiat es fa una crida a la solidaritat i a la resistència al desallotjament.
Doncs bé, fins aquí el Contrainfos Express número 84 d'aquesta setmana. Esperem les vostres aportacions i la vostra col·laboració, que com ja bé coneixeu perquè ho hem repetit 84 vegades, ho podeu fer a través de diferents canals. Un d'ells és escrivint a contrainfos@latele.cat, un altre és a través de la Wikitele, que hi podeu accedir a través de www.latele.cat/wikitele. Amb només fer un usuari i omplir un formulari podeu pujar el vostre propi vídeo. I, per últim, podeu també venir a les assemblees del Contrainfos els dimecres a les 6 i participar directament en la seva producció, la seva gravació, la seva edició i tot allò amb el que us veieu encoratjades. Des d'aquí desitgem que us hi encoratgeu i ens veiem a la propera.